Sí, Pere, bona tarda, com estàs? Hola, bona tarda. Bé, bona tarda perquè ha passat una cosa molt greu, que és la mort de la Núria Feliu i me n'he enterat també aquest dematí i llavors, bueno, és l'edat. Volia començar preguntant-te que entre els 60 i els 70, entre la Gimpera i la Feliu, éreu les reines de Catalunya gairebé. No, ella tenia molt més valor que jo, vull dir. Jo la vaig conèixer, a més és molt, molt divertit, perquè era en els anys 60, devien ser els finals dels 60, el Jamboree, que era un lloc que anàvem de culte en aquell moment, que estàvem encara molt, molt cap a baix de tot. I llavors tocava el Tete Montoliu, que era sec, i la primera vegada que vaig veure la Núria va ser cantant amb el Tete, jazz. Perquè ella era capaç de cantar-ho tot, tenia una veu meravellosa. I els de Sants jo crec que han perdut una gran amiga del barri, perquè clar, és que no es va moure de Sants, sempre va ser Sants, o sigui que fantàstica. Ara m'explicaves que precisament deies la Núria era molt de Sants i anava molt clàssica, però recordaves especialment unes fotos. És que la Colita, la fotògraf que a mi m'ha fet moltes fotos i que feia fotografies a tothom d'aquella època, li va fer unes fotografies que va ser molt maques, que les va ampliar i tot, que no sé si les podeu trobar, ensenyant les cames, o sigui, una mica així, ensenyant el seu feminisme, no? I això va ser important, vull dir, per veure aquelles fotos, per exemple, la veiem vestida com molt, molt, molt clàssica. Amb la Núria, clar, éreu contemporànies d'una època en què doncs, estàvem en el franquisme, però es començaven a trencar molts motlles i juntes ho vau fer bastant. Sí, els 60 van ser els que vam petar, diem. I a mi el que m'agrada molt de dir de la Núria, que sempre deia, perquè cantava cançons no només catalanes, cantava, les traduïa al català, però cantava cançons de jazz, de cantants americans, francesos, de tot. I llavors ella sempre deia, tot es pot cantar en català, si es vol. I mira, així ha sigut, vull dir, ha sigut sobretot a nivell cultural molt important i a nivell de la pàtria nostra, doncs també, vull dir, perquè no ha parat mai perquè podia haver explotat la seva carrera d'una altra manera i en canvi doncs es va mantenir sempre fidel a lo seu. Com creus, després de totes aquestes aportacions que la Núria Feliu ha fet a la cultura catalana i al país, com creus que l'hauríem de recordar? De quina forma seria justa que la recordéssim? Jo crec que l'important, de totes formes, és regalar quan un està viu. Ara et diré una cosa que potser no t'agradarà, però és veritat, quan algú es mor, llavors comencen a fer coses que potser ella s'ho mereixia abans, potser estava malalta al final, no? Però vull dir, jo crec que se li ha de fer tot l'homenatge que segueixi cantant allà on sigui, si pot, perquè com que no ho sabem... I la Teresa Gimpera com recordarà la Núria Feliu? Pues la recordaré sobretot una dona molt normal, molt, molt pròxima, que, no sé, vull dir, una persona del carrer, diem, no una vedet, no una star, no. Mai la vaig veure amb aquest plan, no? Vull dir, en canvi, amb una veu fantàstica. I com cantava, vull dir, és que era per escoltar un concert d'ella. Doncs gràcies, Teresa Gimpera, per compartir amb nosaltres en aquest dia trist per la mort de la Núria. Sí, jo us agraeixo que hàgiu vingut, però bueno, vull dir, que hagi pogut parlar amb vosaltres, però clar, és un moment, mira, no fa gaire es va morir la Georgina Regàs, també, vull dir, és que això que quan ens fem grans ens quedem sense amics, aquest és el problema. Gràcies.